Igual. Lo va a guanyar el Paola. Vinga, campeón. Vinga. Que tú ya conoces el camino. Sí, sí, sí. Desenfoque. Hola, Alberto, trabajar. Venga, esa aventurita. Sí, la cámara. Que no fan ningú, dic, no, te'l tapa, eh? Sí, està allí baix, a l'areta. Ah, però la pegatina no s'ha de, que tu ja sempre t'ho faria. Sí, no. Mira, Diego, va, Diego, va, Diego, va. No. ¿Eh? Sí, en el equipo. Habría pasado hace rato ya. Ahora sí que el autobús. Sí, sí. Aquí, se sigue, sigue ya. Sí, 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 ya no veo ni el equipo como el primer. ¿Cuánto ha pasado el primer? El 45. Ara porto ja 10 minuts. Ai, doncs quasi que... I més l'únic que fem, hem separat aquí un parell de minuts que després. Va, va, va! Va, va, va! Sempre aquí s'ha fet una maga, que dic jo. A un tot, a ser una. Va, va, va! Vinga. Passa, eh? Passa, passa. No li dic a ella, què serà? I el solet ho vindrà així? Doncs vine així, va. El solet? Vine així, no me'n fa ni solet aquí, però vamos, que la merda veiem. No, no, d'ahir se veu millor. Sí, que està gravant per fer-ho. Ah, vol gravar, amor, però hem de gravar així que ets. Ah, més pa callar. Ja la vol portar-me. Ah, sí, ah, sí. Sí, va, va, portar-li. Mira. Manolo, ai, Manolo! Ah, però el germà no va davant. Sí, els germans més. Més corredor que ell? Sí. Que està més corredor. Un trobenet, un estiu. Què passa el primer? Quan se'm arriba el primer? 46. La veia, la veia. No, això no va bé. No, això no. Però el Fonte Guillero també va bé, eh? I on està? Ja ha passat. Ah, sí, el de Fede, el de Fede. Ara que hi ha el dona ahí, però més. Què és allò, soles? Fonte Guillero. Qui? El dona està cara per una Fonte Guillero, és que... Que se quede ara? Que va més de ser gent de Serafina. Sí, sí. Ale, sí, ja està això. Doni, Fonte Guillero. Pa Ferrer! Grande! Sí, bona! Una apreta, a favor. Ui! Ah! Espera el fill de Carmela, aquella, aquella, aquella. Ah, aquell, sí, sí, que ve ara, sí, sí. No, el segon, el segon. Vinga! Ei, Alejandro, valent! Vinga! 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 Ah, se prepara para de... ¿Qué es esto? ¿Qué? A ver, no, hay que tomar. Pero tenemos nosotros, ¿verdad? ¿Qué es eso? ¿Qué es la gran? No, no, si está aquí, no irían.
Venga, la letra. Y sin cabeza mierda. ¡Va, Sergio, va! ¡Va, Sergio! ¡Va, Sergio! ¡Va, Sergio! ¡Ah! ¡Venga! Y vives, apretada, ¿eh? ¡Va, que! ¿Así se sienta? Sí, uy, no sé. ¿Aquella caseta de allá dónde? No, aquella caseta no, aquells que vais en allí. Ay, bueno, sí. I d'allà em veixen per otro dia. Claro, madera. Ara t'ha de pujar després. Sí, sí. Sí, sí. Jo tinc una molt gaire vida. Quan t'arribem en Rondesa. O que se'l molt estropeixi, que a mi. Tu vas a per ahir també? No, jo dic, però si vaig. Però si que no tenen el cotxe? No, però que sé de la vall. Ah, però que sé de la vall. Que la vall m'ha sentit molt bonica que vingui per ahir. I Luis? No, el... Ah, Juan Manuel? No, el que no havia passat. Ale, Rafa! Vinga! Yeah! Hòstia, bajas un puño d'aire, ahí, en el cruzo, eh? Ahí, ¿qué para esto? A 5 quilòmetres durant. Sí, crec que en 10 quilòmetres. Què passa? Què passa, crac? Bon dia a tots. Vinga. Vinga. Corre, que volia fer la carreta, però com ahir vam suar... Què ha passat? Vives i una pancre. Que anava de prou a la banda. Vinga, José! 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 Vinga, va, Paco, va, va, Paquito. Yo no arriba, por si la carrera. Grau, ¿no? Sí, sí, pero yo no me pillo grau. No, no, que has pillado. Igual, después me pase, avance. Ahora está cerrado. Vinga, bona tarda. Bona tarda, que rico tu que seu! Rafaela està malament. Sí, sí. Quan has preparat estigui, tu se supera. Bona tarda. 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 En jardín, estoy ya ahora, estoy ya ahora. ¿Quién es? ¡Ricardo! ¡Qué montón ahí! No entiendo cuando se ha agarrado. Ya se ha agarrado aquí. Ya se ha agarrado aquí. Ara que diu que tot és caravall, sí, ara s'ha caribat una Viravella ja, ah, però ara ja, ja tenim el gros fet. Ara és tot caravall, però agarres camis de horts i després que s'ha passat. Vale, Ter! Vale, Fernando! Vale, Babi! Vale, Babi! Macra! Macra! No sé. Me sentí algo. 172. Y yo me chican. O como un hombre, si lo quieran. Mira, 152. Vale, luego así me ¡Dale, Quique! ¡Vamos! ¡Dale, no! Sí, con menos pasado uno, ¿eh?
Vicente, vamos. Eso tiene mucho valor, eso. Si contara las dos cosas, que fuera Duatlón, tipo Duatlón, ese iba primero, seguro. Sí, sí, sí. Gracias.
El nebot de César, del tío César. Y el chiquillito también es tan juvenil, así se van a agarrar. Pues algo que queda, aunque sea pequeña, sí es muy peligrosa. Y del chino. Vamos,
Està molt empinat allà. No massa allà, no massa allà. No? No puja ningú per allà. Vinga. Tira i em veig la falta. Sigo per l'avi! Va, no, no, hi ha molta gent. És que van a l'espai. Passant la meta, ja? Sí. La meta, ja. Això vull dir, passant la meta, ja. No, sí. A 3, l'hora, bueno, no sé l'hora que haurà així, si haurà així just fet allà a les 9 o una miqueta més. Un poquito de... Estoy lleno de corren. Está encantado. Tiraron otra obra ahí. ¡Ole! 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 Pepe. ¡Ay, Pepe! ¡Ah, mira! Que no se va a firmar el puesto, que arribe. Entonces, a Olegre, ¿dónde están ahí? ¡Ay, que no vuelve ni ver el pasen de ya! ¡Eh! ¡No! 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 Se vol la vida d'ella, eh? Ah, pues, a la Rosa d'Aigua. A la partida aquí de la Torre ja n'havien mort, aquí. I no havia escapat la Valle d'Arja, a la Pabla Vella, que és un llomet, que se veia la mar i tal, i ja n'havien contra el dos. Ah, Anna! A veure, foto per la casa. Sí, dime! Ui, no sé, no sé, no sé. Apenas recordó. Sí, sí. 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 Bocadillo de jamón y segon. Segon, igual que han passat per així, que ha passat primer un magrimí. I a figura. Sellala l'esmorzar o què? Sellala l'esmorzar? Sí, sellala l'esmorzar. Que han de fer-ho dinar quan pot llegar a quan veig. La careta de la colla, com ja que el cotxe. No passa res, ja està. Han pujat a casa, no ho ha fet. De dur, sí, sí, ahir n'hi ha moltes... També el gravat al pac? Vinga, valenta. Una traga, l'aniversari de ma mare, que s'ho puja 15 dies, 12 de febrer. És igual, jo l'he pujat cada 15 dies, o hi ha aquell treix sobre, el puja el dia de l'aniversari. És que no pujareu. Que no pujareu. Que va pujar. Quan no va pujar xica, però quan tenia una patrulla estic dintre, que és sincer, i veig a la marista, i veig a tot, i veig a tot, i veig a tot, i veig a tot, i veig a tot. No, encara no ho podia, però no ho podia. Sí, ho va dir a la mare, i és que són gent que s'ha imaginat, i que fos a tot, i mira, i que fos a tot. Llavors diran ells, sí, sí, això no és, el que t'ha dit no és res. Vale? Vaja bé. Vale, adeu. Que saludin, i t'ha dit. Vaja't al cruzat. Adeu. Bona nit. Bona nit.
Quan vulga, Queda un minut de cinta. Vinga, Curi, valenta, me caiga la Marcela, ànima ahí. Un traguito y mole, ¿eh? Sí, yo.